Litoturia patrocina Lorache. Bona vesprada. El trànsit de la primavera a l'estiu vindrà marcat per les altes temperatures. Avui les temperatures han pujat 1 o 2 graus respecte a valor d'ahir, hem tornat a tindre calor, més calor que ahir i demà encara fa un poc més. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat com des de bon matí hem tingut presència de núvols amb certa activitat al centre de la península, han anat avançant després cap a les zones del nord-est peninsular, ahir veiem com creixien núvols d'evolució als Pirineus, en punts de Navarra i també a l'interior de la Comunitat Valenciana, entre Terol i la Comunitat Valenciana. De moment s'han quedat tocant en la comarca d'Esports i al llarg de l'última hora de la vesprada podrien activar-se una miqueta i tocar el territori valencià. Pel que fa a les temperatures màximes d'avui, de nou trobem ja valors per damunt dels 35 graus a les zones més interiors i del centre de València, a la major part d'observatoris temperatures entre els 30 i els 32, 33, 34 graus i només a l'interior de Castelló i en punts de la costa temperatures molt caloroses també, però un peliu per davall dels 30 graus. Demà començarem l'estiu, serà oficialment quan passen 24 minuts de les 6 del matí amb presència d'alguns nuvolets més abundants a les zones del sud de la comunitat. Fins i tot hi ha algun model, hi ha algun mapa que dona possibilitat de ruixats entre dèbils i moderats i fins i tot d'alguna tempesta a les zones de muntanya del sud de València i del nord d'Alacant. Les temperatures no patiran canvis, temperatures nocturnes elevades i les temperatures màximes o no patiran canvis o encara tendiran a pujar. I les tronades que fins a migdia quedaran restringides a la meitat sud de la comunitat i en punts de l'interior, de vesprada que també podran tocar zones del centre i del nord de la comunitat. No serà un dia on plourà a tota hora, però sí que podrà ploure a molts llocs de la comunitat. Pel que fa a les temperatures, continuen pujant o mantenint-se tan altes com les d'avui. Temperatures de 9 de 35-36 graus a les comarques més centrals, per damunt dels 30 ja al nord i també a les zones del litoral. Només en les zones costaneres del sud d'Alacant notaran més l'entrada del vent de llevant, deixarà la mà un poc més alterada i les temperatures un poc per davall dels 30 graus. Amb aquestes condicions, el risc d'incendis forestals per demà, primer dia de l'estiu, atenció, perquè és alt pràcticament a tota la comunitat valenciana, perquè de vesprada les tronades poden afectar també les zones de Castelló, on de matí el risc serà mitjà. De cara als següents dies, dijous, encara possibilitat d'alguna gota, d'algun ruixat a les zones de muntanya de Castelló, sol a la resta i les temperatures que començaran a pujar perquè el cap de setmana de nou vindrà marcat per temperatures molt elevades, temperatures que superaran els 35 graus i fins i tot s'acostaran als 40 graus a les comarques més centrals de la comunitat. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litoturia ha patrocinado Lorache.